Esquerra Republicana té l'alcaldia d'una ciutat amb un 70% d'electors castellanoparlants. I el candidat republicà ha provocat metamorfosis com la d'aquest home, Manolo Ortega, fins fa un any militant d'UPyD, el partit més obertament antiindependentista, d'origen andalús i a sobre del Real Madrid, i que per culpa dels dots de persuasió de Junqueras s'ha convertit en un convençut partidari de l'estat català. L'alcalde de Sant Vicenç assegura que, com ell, són molts els conversos a la causa independentista. El Manolo diu que Junqueras l'ha deixat sense arguments i l'ha convertit en militant d'Esquerra des del dia que el va interceptar pel carrer. La metamorfosis ha sido porque he recibido muchos palos, porque cada vez que nosotros necesitábamos algo, los únicos que estaban ahí eran estos. Es curioso, ¿no? Hay mucha gente que cuando hemos tenido que ir fuera de Cataluña hemos tenido que defender Cataluña y como aquí hemos tenido que defender España. Y al final te cansa. La gente se creía que era, como decirte, excluyente, y esto es lo contrario, no es excluyente. El carnet d'UPyD el continues tenint, no l'has trencat. Hombre, no, lo guardé, no, sí, no es feo el carnet, porque lo voy a esto. No, y un recuerdo de lo que uno hizo, ¿no? No l'estriparàs. Eso me recuerda a otras cosas que hice, que aprendo de los errores. Doncs aquí estan les reconversions també, no només les industrials, fins i tot les ideològiques, d'antiindependentista a convençut junquerista, per tant, independentista català.